Uh, Rubén, bon, bon dia. Suposo que una última victòria que va servir per recuperar una mica el somriure i l'alegria, no? Sí, crec que és una victòria de, de molt mèrit, no?, la de l'altre dia, perquè estem davant d'un molt bon equip, no?, que teníem molts focos ofensius on ens podíem fer molt mal, no?, I, <laughs> i crec que algo que ens ha costat durant tot l'any, no?, que és el tema defensiu, crec que vam estar molt bé perquè hem deixat un equip amb molts punts, amb, amb 59, no?, i i bé, i també vam tenir la sort, no?, de tot i tenir bastant desencert amb, amb el tir de tres, que vam tenir situacions que se m'han sortit de dintre com 3 o 4, no?, eh, vam ser mentalment molt fortes tot el partit i al final, no?, que, que vam jugar amb el tema dels tres lliures, no?, pues doncs vam, vam tenir la sort de, de ficar un dels últims 4 que va ser el decisiu, no?, i emportar-nos la victòria amb, amb una pista molt complicada contra un equip que jugava a seguir allí a les, a les posicions de dalt, no?, i bé, bueno, crec que és, és, és de resaltar no? el, el respecte que tenen les jugadores no? cap al club, cap al grup, de tot i no tenir cap tipus d'objectiu competitiu, no? seguir treballant igual, igual de bé que hem fet durant tot l'any. I com s'encara el partit aquest cap de setmana contra un equip que si no vaig errat encara no, no ha perdut? Bé, bueno, és evident que és, que és un equipàs, no? Eh... Bueno, és, jo diria, si no m'equivoco, que és l'únic equip de categories FEP que encara no coneix la derrota, no? Eh, tenen molt talent físic, talent tècnic, tàctic, no? tenen jugadores per sort del nivell de la Lliga i així ho estan demostrant, no? però, però bueno, nosaltres no podem venir aquí a veure lo bones que són no? i a veure l'exhibició que, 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 que puguin fer, al contrari, hem de, hem de treballar perquè així no sigui, no? i la nostra motivació ha de ser pues, ficar les coses molt difícils i tant de bo poder no? que, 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 que ens dongui el, el bon partit que volem fer per poder competir fins al final i a veure si podem fotre'ls aquest rosco que porten quan a derrotes, no? vull dir que allà ja és el nostre objectiu una, a, nivell, a nivell general, fa unes setmanes parlàvem de, de, de trobar petits reptes, d'intentar um, aconseguir l'ambició d'alguna forma o, o d'una altra, setmanes després s'està aconseguint sobretot en el, en el dia a dia. Eh, uh, Rubén, estàs veient un equip que, tot i potser no jugar-se classificatoriament, aquest orgull sí que el volen demostrar dia a dia, o no? Sí, eh, de fet, eh, abans d'ahir, no, dimarts, parlant amb el director esportiu, amb el Joaquín i amb, i amb el, i amb el staff, no?, va ser un dels millors entrenors de la temporada i sobretot amb, aspectes defensius vam, vam, estar molt bé no? amb, en, en aquell entrenament no? i veus, veus l'equip que després bueno, el es va plasmar pis amb aquest tema defensiu eh, l'equip segueix treballant l'equip no ha de treballar i com he dit abans no? eh, es, es nota que, que respecte molt entre elles, no? perquè al final encara ens queden partits per jugar i, i hem de seguir jugant-los, no podem deixar de, de jugar-los al 100% pel fet de que competitivament ja no tenim aquest objectiu que, que ens havíem marcat, no? i també demostren que creuen amb el que, amb el que es fa, perquè si no fos així, pues, al final es deixaríem portar. I crec que això és molt important, i, i crec que els reptes que ens han marcat, no? pues els partits que hem tingut, els hem, els hem anat mig aconseguint. Per exemple, al Meda era una pista molt difícil, que ells jugaven tot i n altres no, no, i vam treure un partit molt, molt complicat. L'altre de Villegans també. No? Aquí a casa, pues, per molts factors, no hem portat la victòria, però la, la diferència real durant el partit no és, no és de menys 12. Bueno, jo crec que, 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 estan responent amb aquestes coses, no? I, esta, i el que és segur és que aquest dissabte tenim el més complicat de tots, d'aquests reptes que ens marquem, no? però jo veig un equip amb, amb, ganes, amb, amb ganes de seguir treballant, de seguir demostrant que, que podríem haver estat competint fins al final per a aquestes places, no? i que per circumstàncies no ho hem aconseguit, però les valoracions les farem al final de temporada, no? de, de del per què no, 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 no hem sigut capaços d'aconseguir-ho. Però ja et dic, eh, estan treballant bé i segueixen treballant, i, i això ha de fer sentir, o si sigui, és, és algo positiu per, per, per seguir creient en aquests objectius que ens marcant a nivell de cada partit.